nivell del menjador escolar, sobretot el que ens trobem són situacions que s'han de resoldre de manera molt urgent, de famílies que han canviat el seu estatus econòmic de la nit al dia i que no poden cobrir unes mínimes necessitats dels seus fills i les seves filles. Això de, que diem nosaltres com a mínim, d'un àpat diari de certa qualitat. El temps del migdia en el menjador escolar és un espai educatiu que garanteix un àpat equilibrat i saludable pels nens i les nenes, on tots han de tenir dret a poder accedir-hi. Durant el curs, els nens venen aquí a l'esplai, tenen una estoneta que és per berenar i després automàticament ja passem a fer les diferents activitats. Com puguin ser tallers de cuina, fem tallers d'esports, fem tallers de manualitats, tenen activitat d'aules d'estudi, de reforç escolar, perquè els nanos puguin fer els deures, puguin estudiar, els ajudem una mica amb treballs de l'escola. Crec que és molt important que tots els nens tinguin el mateix dret i les mateixes oportunitats a gaudir d'un lleure de qualitat. I a l'agost fem un casal en el que garantim que molts infants puguin tenir una alimentació aquí i gaudir amb nosaltres d'unes vacances que segurament a casa no viurien. Pienso que es muy importante porque hay muchas familias por distintos motivos no nos podemos dar el lujo de mandar a nuestros hijos de colonias. Y claro, mejor un niño que se lo pase ahí jugando, correteando, gritando, ensuciándose, que en casa sentadito mirando tele o pues con los aparatejos de hoy en día, es que no pega un poco con eso. Prenem partit per la infància. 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 Prenem partit per la infància.